En Puig i en Joanet, impressionats després de la trobada amb el poeta Frederic Mistral, passegen pels carrers de Mallana. Més aviat ha estat un desencís, però l'objectiu, al sortir de Barcelona, s'ha complert. I ara què? Puig té el bagatge a Marsella i ambdós decideixen tornar-hi en calma. La gana ens arborava. Pels carrers de Mallana no es veia ningú. Tothom era a dinar. Pugem en un menjadoret familiar a la plaça. Quina sopa! Era suau, gustosa, perfumada. Sempre més els meus records de Mistral i de Mallana han estat units amb el perfum delicat d'aquella sopa. Tot plegat ens ha costat 5 francs, un més dels que ens ha donat Mistral. Ja som camí de Sant Remigi. Hem begut molt d'un vi claret de Provença i estem contents. Hem pres un bon cafè, conyac, i portem un cigar a la boca. Estem excitats. El meu amic se sent un personatge. Decidim anar a Marsella de dret. A mi em cal tornar-hi. I tinc la maleta, les coses empenyorades. I anirem a peu? És molt lluny. Ara ja hem adorat Mistral. Ja no tenim el coratge de l'anada. Veurem quan costa el tren. Tarda de diumenge a Sant Remigi. Farem una part del viatge en tren i l'altra a peu. Prendrem el tren fins a la Manó, on baixarem. Menjarem pa, pernil i formatge i passarem la nit al ras. Dalt del tren, extasiats. Sí, senyor, sí. Venim de veure el gran Mistral. I si no ho voleu creure, mireu la seva targeta que m'ha donat ell mateix. Era aquella targeta tan coneguda amb el gravat d'una cigala al mig d'un escut, damunt el qual guaita el sol i a sota la inscripció: l'ou sauleu me fai cantar. Guillem Jordi Graells. Fill del seu moment, però rabiudament personal, Puig i Ferrater i la seva obra se'ns presenten al lector d'avui com una experiència plaent i gratificadora, amb un llenguatge viu que ens retorna al nostre passat immediat, a allò que ens ha fet com a col·lectivitat.